Tenim un museu fruit d'un país imaginari, imaginat més que viscut. Ens hem de plantejar que el futur d'aquest museu, en tant que museu identitari d'un país imaginat, serà cada vegada un museu més reduccionista? Provoco. Ens trobem a la necessitat, tots plegats, els polítics confusos, els periodistes que dubtem i els gestors dels museus que treballeu, per com reconstruïm aquesta visió catalana que tan clarament van tenir la gent del noucentisme, que portaven, repeteixo, a dintre el corc de les dificultats internes i de les contradiccions internes i que va ser escombrat per aquell franquisme que tenim aquí reflectit amb aquesta foto de Maspons. Hi ha molta història de la cultura per fer. I aquesta història de la cultura implica noves preguntes. Aquestes preguntes s'han de fer amb irreverència. S'ha d'apel·lar a la irresponsabilitat dels intel·lectuals, perquè si som tan responsables, ja sabem per endavant el que direm tots plegats. I s'han de dir coses noves. Passem ja la paraula al públic que vulgui traslladar alguna consideració a l'Antoni Puigvert o al professor Josep Maria Fradera. L'art està canviant molt. Això és un museu de quadros i d'estàtues. A mi m'agradaria saber quins plans hi ha per a aquest museu i si està previst també posar vídeos aquí en el futur o... Això li hem de preguntar a la senyora Ocaña, que és la directora de la casa. El fet de pensar que nosaltres ara anirem a posar aquí instal·lacions i tot això, amb aquest avui per avui, no, perquè és que no, primer no ens toca, després hi ha altres institucions i després, d'altra banda, seria córrer sense ordre ni concert. Moltes gràcies i molta sort.